Sancho. Sí. Ah. ¿Qué pasa? Que no era el Sancho, era el Casio. ¿Qué? Ya está grabando, ¿eh? Vale. Clar. Bueno, li vaig a fer un joc per adivinar-li el que pensa. Una pregunta. El que pensa i el futur. Vale? Escuro. Pots gravar tu? Mira, tu imagina't que tens poders, però grava-la, eh? Sí, sí, sí. Que a mi no em passa. Sí, mira, fes-ho tu, si o no. Però mira, si imagina, gravo el David i la gravo. Imagina't que tens poders i vas amb cotxe. Ui! Un viatge amb cotxe, però no amb ella, eh? Sí, sí. Pensa en qui vulguis de la família, o d'amics, o... Sí, el qui vulguis del món mundial, perquè poder-te anar amb ell amb cotxe. El que vulguis, eh? Ja està. Tria, eh? Però de la família, per què li poses de la família? No, no, del món, qui vulgui. Ah. Qui vulgui. Vale, la resposta. Mario Casas. I? Mario Casas. Quina pregunta més puta d'illa. Què posa aquí? Tan... Rec, què vol dir? Mario Casas. És que és obvio. Però és que tinc... No era molt difícil, eh? Vale, va, que te fem una altra pregunta. Espera, espera, però és que tinc més poders encara. Va, sí, sí. Te ves, te ves. Ara pa què? Jo me lo creo. Tanca els ulls. Que tanqui els ulls i ho desitgi molt, perquè si no... Desitgeu, desitgeu molt, desitgeu molt. Que no, que no. Que sí, que... Et posa vermella. Va, va. Que t'imaginis i que ho pensis i ho desitgis. No, no, jo tinc poders. Jo és que no t'ho puc donar els meus poders perquè no, no tinc... Ah, tu tinguis... Clar, home, no! Vale. Vale. Poders, eh? Està anillo. Los poderes. Tráncalo una mica, que te pasó. Ahora para... Han picado el río. ¡Oh! Está... ¡Ventilla la cosa! ¡Ya! Porque si no, no es. Tengo poderes. Digo, que entra y entra. Tengo poderes. A que tengo poderes. Enséñalo a la cámara. Oh, Dios. Es guapo. Es guapísimo. Yo. Ay, cama, porque es todo. Al revés. Ay, qué pobre. ¿Andando esa manera? Es guapo, es chulísimo. Y a es guapísimo. ¿Y van los dos en coche o no van dos en coche? Sí. ¿Qué? ¿Te he concedido el desig o no? No, no. Tu vas dir ahir, ahir et vaig dir. Pues ahora entra. Demà? Sí, ja. Mario. Mario. Ah, que chulíssim. Sí. Mal porta. No, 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 no. Que ja està. No, no, para, que ara m'agrada. Desig concedit. Què? T'agrada o no? Fue la superada. No, pero posarlo así para hacer una foto, ¿no? Así. No, pero no, no la ruguis. No, ¿qué fas? Es que... Te emociono. Así, así, así estabas muy guapa. Ay, ¿puedo ir una foto? No, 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 sí. Así, así. Espera. No, ya está. Ya, para, no te estrufis la cara. Así, vale. Molt bé. No, que la meva càmera, què?
Targeta. Hola, nena, mira que feo me quedo. Targeta SD malmesa. Ja, ja. Quina és Snapchat?